Bon dia! El vídeo d'avui és una reflexió que volia fer-vos. Sé que en el meu canal hi ha el repte de 0 a 1 milió de passes. Però és que m'he temut que això de comptar passes fa que no gaudim del camí, que no fruïm del camí, no ho passam bé pel camí. Estem obsessionats en numerar coses, gastant de litres, menjant tantes calories, tots són nombres, i ens hem oblidat de gaudir d'aquestes coses, ens hem oblidat de gaudir, ens hem oblidat de passar-ho bé. I per això, de vegades, jo què sé, jo estic parlant d'això. Quan m'ha posat repte fer 10.000 passes, si no hi arrib, m'enfat a mi mateixa, i després el dia següent, com que estic enfadada, ja ho deixo. I no, hauríem de gaudir del camí, o sigui, i no sempre arribarem a l'objectiu i no passa res. Lo important és moure-se, lo important és caminar, sigui per ciutat, sigui per camp. I una altra cosa vos diré. Si esteu grassos com jo mateixa, no som cega. No vos poseu objectius impossibles, o sigui... avui i ja comencen 10.000 passes. No, perquè acabareu rebentats, i el primer dia ho fareu, el segon dia ho fareu, però potser el tercer dia ja estareu fins en el nas i no ho fareu, i acabareu avorrint-ho. També, més que res, perquè els primers dies serà ja les he fetes, ja les he fetes. I no heu d'anar amb aquesta mentalitat, simplement anar a caminar, anar a gaudir, a mirar, amb un objectiu o no, o sigui, anar a caminar, anar, malament sigui, a comprar. I si un dia, per lo que sigui, només heu anat a comprar a la farmàcia que està a 500 metres, no passa res. Demà ja fareu més. Demà ja caminareu un poc més. La qüestió és no rendir-se. No pensar, ja no ho he fet. Gaudir del paisatge, gaudir de la companyia, si teniu companyia. Apreneu, hem d'aprendre tots, jo la primera, a gaudir del paisatge, a gaudir del caminar, a gaudir de tot. Sé que ara amb la mascareta és més difícil, és més complicat, que caminant potser vos costa més. Si en lloc de fer 10.000 passes en feis 5.000 en el principi, perquè no estàu acostumats,
No passa res. Ja el primer dia em faràs 5.000, el segon dia em faràs 5.000, després la segona setmana em faràs 6.000, la tercera setmana em faràs 7.000, i així vas augmentant, o fins i tot, com ja vos he dit en el principi del vídeo, no compteu passes, o sigui, compteu en el temps, que esteu una hora, que primer camineu una hora i camineu una hora, o camineu mitja hora, i després, una setmana després, comenceu a caminar 3/4 d'hora, i així anar augmentant una mica fins caminar una hora i mitja. 10.000 passes és una hora i mitja. Bé, hi ha gent que té les cames més llargues i amb una hora i mitja fa 11.000, 12.000 passes. Però amb una hora i mitja, en el meu ritme, són 10.000 passes. Ja vos dic, no importa, vos forceu, no importa... Ai! I en el principi no vos forceu, de veres, perquè si no serà pitjor. Primer estareu supercontents perquè ho heu aconseguit, però el segon dia estareu destrossats i no tindreu ganes de res. Bé, el vídeo d'avui el volia dedicar a això i bé, espero que vos hagi agradat aquesta reflexió i bé, subscriviu-vos i aquí hi ha més vídeos.